Bé, us volia recomanar Els amants de Coney Island del Billy O'Callaghan, editat per l'Altra Editorial. És una novel·la que ens explica la història d'un home i una dona que durant una vintena d'anys, un dia al mes, es troben a Coney Island per passar el dia junts. És una manera que han trobat ells de sortir dels seus respectius matrimonis i les rutines diàries. És una novel·la que es llegeix molt bé, té una gran qualitat literària, i jo destacaria 2 punts. Una, que té l'aire aquest dels clàssics per com està escrita, amb un llenguatge molt acurat i descripcions molt minucioses, i també que els personatges són molt de carn i ossos, no són personatges amb els seus defectes, no són herois o heroïnes de grans novel·les, sinó que ens mostren les seves debilitats i les seves dificultats per passar el dia a dia. Us la recomano.